a alcalde de Xàtiva, però també com a exmembre d'aquesta comissió, de la comissió Molina Claret, i també com a persona pròxima a aquesta falla, la falla del meu barri, vull aprofitar aquesta ocasió per a traslladar-vos les meves felicitacions i els meus millors desitjos per a aquesta celebració del 50 aniversari. Una celebració important en una comissió que també és una d'aquelles comissions importants dins de la nostra ciutat, una comissió que ha apostat històricament per la cultura, però també per el monument, i sobretot una comissió que, a pesar de tindre 50 anys, té moltíssima joventut i molta vida per davant. Així que moltes felicitats i llarga vida a la falla Molina Claret. Vull felicitar a la falla Molina Claret per mig segle de tradició, festa i germanor i passió per la festa fallera, que no és qualsevol cosa. Gràcies per mantenir viva la flama de les falles i per contribuir any rere any en enriquir la cultura i l'esperit del nostre poble. Per molts anys més de pólvora, música i art. Enhorabona a tots els fallers i falleres. Bueno, soy de vuestro barrio y también soy mayor, así que he visto plantados todos y cada uno de vuestros monumentos. Algunos de ellos los he visto quemar. He conocido a muchos y conozco muchos falleros y falleras, a presidentes incluso. Oye, nada, que sean muchísimas más las fallas plantadas, muchos años en los que sigáis plantando fallas y haciendo barrio. Muchas gracias. ¡Ay, perdón! Hola, ¿qué tal? Els amics de la falla Molina Claret de Xàtiva complixen 50 tacos. Què? Quasi res porta al diari. Pues anem a celebrar-ho. Anem. Perquè jo no vos conec, crec que no conec a molts ni a falla, o a ningú, no ho sé, però vos coneixeré. A tots. Sabeu per què? Perquè algo fareu on convidareu a Boro Peiro perquè vaig. I celebrar els 50 anys suïs, no? Algo farem. Clar que sí. Aixina que anem a fer una cosa. Des del més xicotet fins al més veterano, n'hi ha que disfrutar d'això, però, vamos, com si fora el més gran del món, perquè és complir 50 anys una falla és important, i damunt de la falla Molina Claret de Xàtiva, més encara. Disfruteu moltíssim, en sèrio, que vos espero un dia per si per la ràdio, al quadre d'honor, evidentment, i me convideu a algo, no? Tindré canal, tindré que conèixer allà uns quants de la falla, això t'hi gravo un vídeo, mira, Boro Peiro, però si no vos conec així, me convideu un dia a un acte d'aixòs xulos que feu per ell. Però, sobretot, disfruteu moltíssim, i jo que m'entere. Que tinc amics en Xàtiva que m'ho contaran, sinó que ja ho sabeu. Moltes felicitats, 50 tacos, Disfruteu moltíssim. Hola, amics de la falla Molina Claret. Des d'ací, des del Gran Teatre de Xàtiva i en nom de tot l'equip que formem part, desitjar-vos que enguany disfruteu del 50 aniversari. Esperem que gaudiu d'un any de molta festa i vos esperem així. Vinga, una abraçada a tots. Han passat 50 anys, 600 mesos, 2.600 setmanes, 18.262 dies des de que es va plantar la primera falla així, a Molina Claret. Esta placa que tinc darrere celebra la meitat d'aquest temps, el 25 aniversari. D'ací poc estarà acompanyada per una altra placa, la del 50 aniversari. Per tant, per a celebrar això, vull dir-vos a tots vosaltres, als fallers presents i als absents, els que han format part d'aquesta comissió, que us agraïsc que haveu portat al barri la festa fallera. Moltes felicitats i enhorabona. Continueu en aquest camí, fent festa i alegrant la vida de les persones. Endavant! Per fi arriba l'any en què Molina Claret, comissió a la que ens sent molt orgullosa de pertanyer, complís 50 anys. 50 anys de rialles, anècdotes, premis, cavalgades, presentacions, però sobretot 50 anys formant part de la nostra cultura i de la nostra tradició. Moltíssimes felicitats i per 50 anys més. Hola, soc Xavier Herrero. Aprofite l'ocasió que em brindeu per a felicitar-vos en el vostre 50 aniversari. Com vosaltres ja sabeu, vos he fet moltes falles i al final formeu part també de la meva trajectòria, igual que jo de la vostra, i és un orgull l'haver treballat per a vosaltres i espero que enguany tingueu un any molt bo, que se ho passeu molt bé, que tingueu els majors èxits possibles i que ens tornem a veure en el camí. Moltes felicitats i espero que ho gaudiu molt aquest any. Hola, volíem felicitar a la falla Gregorio Molina
per el 50 aniversari i ha sigut un orgull formar part d'estos 50 anys d'història. Felicitats. Hola, amigos de Molina Claret, soy Ignacio Ferrando Tamarit. Aprovecho aquí, junto a la maqueta de Recaín, falla que tuve el honor de plantar en vuestra demarcación en el año 2008, felicitaros en vuestro 50 aniversario como comisión y desearos mucha felicidad, mucha suerte y mucha salud a todos. Un abrazo. Què tal, amics? Soc Josep Angulo. Com a artista faller he tingut el plaer d'haver plantat diversos monuments infantils per a la vostra comissió. Per tal motiu, en fenc part, encara que xicoteta, de la història de la mateixa. Aprofite per a recordar que la vostra trajectòria és molt important a la història de les falles a Xàtiva. I vull fer arribar l'enhorabona per el vostre 50 aniversari, desitjant i animant-vos per a complir uns altres 50 més. Moltes felicitats. Hola, soc Xer Roca. Volia felicitar-vos a la Falla Molina Claret pel vostre 50 aniversari i res, dir-vos que quan pense en vosaltres pense en aquelles portades que van fer, la primera per allà pel 2017, me'n recordo, molt important per a mi. De les primeres vegades diria que jo com a il·lustrador principiant en aquell moment vaig tenir en les meves mans en físic una portada de llibre feta per mi, em va fer molta il·lusió. Dins hi havia com una biografia, per cert no anava a ser portada, anava a ser col·laboració. José Luis ho va veure tant, li va agradar tant o a algú li va agradar tant que va dir portada, i jo super orgullós, super content des d'allà, des d'Amsterdam. Va ser com tornar a casa per un moment i ho tinc en la memòria, si és que formeu part de la meva història i jo forme part de la vostra, estic segur. Y res, felicitats y visca la Falla Molina Claret. Hola amigos, ¿qué tal? Muchísimas felicidades por este 50 aniversario. Para mí ha sido un placer ser parte de esta historia de la Falla Molina Claret. Ha sido un placer conocer a tanto loco por la falla y nada, ojalá nos veamos pronto, ojalá podamos trabajar juntos pronto. Y disfrutar mucho de este año, que es un año muy especial. En un any tan especial com és un aniversari, felicitar-vos per este trajecte que porteu i que feu molts més. Hola, amics de la Falla Molina Claret. És per a mi un honor haver sigut l'artista pintor de les vostres dues últimes falles. Per tant, us desitge que gaudiu d'un magnífic 50 aniversari, ja que sou una falla molt lluitadora i sou capaços d'aconseguir moltes metes, així com feu amb les vostres cabalgates, carrosses i llibret. Que gaudiu molt d'aquest aniversari. Des de la companyia de Maricel i de Gotagom vos desitgem moltes felicitats pels vostres 50 anys de comissió de la Falla Molina Claret de Xàtiva. Moltes felicitats! Buenas señores, amigos falleros y sobre todo de la gente de la Falla Molina Claret. Bueno, en primer lugar quiero decir que es un orgullo pertenecer a la historia de la falla como artista infantil en alguna ocasión. Y nada, quiero felicitarlos por vuestro 50 aniversario y lo dicho, que para mí ha sido un orgullo pertenecer, ser parte de esa historia, y os deseo que sean 50 y 50 y 50 y muchos más. Un saludo a toda la gente de Xàtiva y, como no, a toda mi familia de la Falla Molina Claret. Buenas, somos Enrique y Vicente de Sacauchar. Nada, daros las felicidades por estos 50 años de falla ahí en Molina Claret. Aún no nos conocemos, pero bueno, para nosotros es un orgullo hacer la falla del 50 aniversario. Seguro que nos vemos pronto por allí y desearos 50 años más de fallas, y seguro que nos lo vamos a pasar muy bien este año. ¡Felicidades!